Bon dia. Um, bueno, com us ha dit ja la, la Carla, i no sé si per bé o per mal, suposo que una mica per les dues coses, totes les que ja hem parlat i parlarem avui coincidim bastant amb el punt de vista, estem bastant alineades i a més sense haver-ho parlat massa, el qual bueno, suposo que entrarà és una bona notícia, el que passa que tenim el risc de repetir-nos amb algunes coses. Jo us demano disculpes d'entrada si és així, intentaré que no, però, però bueno, que sapigueu que estem mirant, jo crec que la mateixa realitat des de diversos punts de vista o en tot cas mirant o posant el foc amb, amb algunes especificitats. No? Jo, eh, bueno, això us he posat també en el, en el resum, he posat aquesta cita de la Laura Rita Segato que malgrat no està treta del context d'oci nocturn ni molt menys i, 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 de fet eh, bueno, és una cita que és d'un material on parla de, de, de violència en conflictes armats, eh, evidentment són realitats diferents però em sembla que hi ha una base, un substrat que és, que és comú a totes les violències sexuals i que té a veure amb la, amb la dominació, no? amb l'acte i amb la de la dominació de, de l'home, del sistema patriarcal sobre la dona. No? Jo crec que aquesta realitat es dona molt en l'oci nocturn i a més a més diguem que és un entorn emblemàtic on això s'escenifica amb, amb molta naturalitat, no? aquesta naturalització de la violència sexual justament de la, de la que, bueno, després comentaré una mica més. Um, bueno, ha de, ha, de, quedar clar quin és el paper, qui mana no? I, uh, i també, i això entrarem ara d'aquí una mica, eh, quin és el rol que se suposa que ha de tenir la dona, les dones en aquests entorns. Va? O sigui, és com retornar-les a aquest espai de mercantilització i sexualització dels cossos i, i, i aquest és el paper que juguen en l'oci nocturn i jo crec que això és també el que es vol transmetre des d'aquí. No? Les prèvies. Les prèvies una mica el que ha apuntat abans l'engràcia a l'inici quan, quan ha fet la presentació. Jo vinc una de les meves línies de, de treball està amb el tema de dones, i, dones gènere i drogues. No? I quan, quan entres en aquest triangle i, i el tema del gènere i les drogues eh, l'enfoques cap a l'àmbit de l'oci nocturn, eh, irremediablement et trobes amb la violència sexual. No? És a dir, um, eh, poso les drogues, no, parlo, no aprofundiré avui en això perquè no, no és, no és l'objecte no, de la ponència d'avui, però uh, eh, quan afegim les drogues en aquest context de l'oci nocturn, la violència sexual, etc, simplement, dic simple, no és simplement, eh, però bueno, simplement el que fem és potenciar uh, un element que ja hi ha de base, que és aquesta eh, permissivitat o sexual tan alta, percebuda. És a dir, Qualsevol dona que estigui en un espai d'oci nocturn eh, se la percep des del concepte patriarcal, no? Se la, se, la, percep com accessible sexualment, si a més a més està escenificant el consum d'alcohol, drogues, etc., molt més, no? vull dir, incrementar molt el grau. Per tant, és una cosa que, ens, que ens hi trobem bueno, de, forma, de forma habitual. No? Eh, això, aquesta, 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 aquesta transparència està dreta de, bueno, del treball bueno, que jo he fet amb el projecte de que suposo que coneixereu, en el que ara ja no hi soc, però que, bueno, que he estat en els seus inicis i treballant. No? I en aquest projecte, clar, justament, estàvem fent aquesta mirada incloent l'abús de drogues. Eh, des de, la, des de la perspectiva de la reducció de riscos en drogues, on es parla una mica de quines són eh, aquelles, aquells comportaments o aquells missatges que podrien ajudar que la gent eh, consumís drogues de manera més prudent, mai s'havia fet aquesta mirada, quan es parlava d'oci nocturn, sobretot es treballava amb oci nocturn, mai s'havia fet la mirada de quines diferències estaven vivint homes i dones en aquests contextos. No? Fins que bueno, vam arribar i vam començar a posar aquest tipus de mirada i vam dir bueno, és que el risc més alt de, de les dones en l'oci nocturn és patir violència sexual en sentit ampli. No? I eh, és curiós, no? es parlava de la barreja de substàncies, es parlava de, de la conducció sota els efectes de drogues, etc etc, però mai s'havia visibilitzat, i quan dic mai, és mai, eh? o sigui, mai s'havia visibilitzat les violències sexuals com quelcom que fos un risc. No? Ho dic perquè encara que no sigui objecte d'això, em sembla interessant també veure com havia estat denegat aquest tema. No? Quina és l'especificitat d'aquest àmbit, de l'àmbit de l'oci nocturn? Doncs bé, això que us deia, no? l'alta permissivitat sexual percebuda. És, és evident que tot el context en el que vivim hi ha una alta permissivitat sexual en tots els espais públics i privats, però diguem que tal com està construït i les escenificacions de l'oci nocturn permeten que encara sigui molt més alta, no? com veieu en aquesta cita. És a dir, bueno, solem posar aquest exemple, no? difícilment el que eh, una dona accepta, i potser no estarem d'acord amb això, eh? però el que una dona tolera diguem, o que un home es permet exercir en un entorn d'oci nocturn es podria produir en una biblioteca. Eh? No sé si estem d'acord, però perquè veiem una mica la foto. Per tant, en aquests contextes és molt més difícil identificar-la encara del que ja ens és habitualment i actuar sobre ella. No? Amb, amb, amb aquesta qüestió de la socialització de gènere que tenim que podem posar un somriure fins quan ens estan tocant el cul. No? Que, bueno, en, en aquest context encara és més difícil. Uh, hi ha una qüestió que, que, bueno, que hem anat veient en, en, en els últims anys i que té a veure bastant amb un element que potser encara no ha sortit tant, que és el tema de l'edat o de la franja generacional o bueno, la qüestió evolutiva, que potser perquè jo ja sóc una mica més gran que la Carla, una mica bastant gran que la Carla i m'encanta sentir aquesta, aquesta energia, no? però eh, no tothom, malauradament, no, no totes les dones no? estan en, bueno, en aquest nivell de compromís feminista i, i d'implicació política i de visibilitzar tot això. No? Llavors, eh, sí que observem que en els últims temps aquesta mercantilització eh, i sexualització diguem que ha estat molt associada a la modernitat, a la moda no? I, el, i, el, i el consum, entenent el consum des del punt de vista del sistema capitalista, i ens trobem amb una paradoxa, no? que malgrat que hi ha igualtat en el comportament o, o, igualtat percebuda en el comportament sexual, eh? ara no entro, no entro en violència, en el comportament sexual de nois i noies en aquests contextos, no hi ha igualtat en els contextos o en la percepció que hi ha sobre el que fan els nois i les noies. No sé si... A veure, és una idea que sovint em costa una mica d'explicar-la. Eh? És a dir, que les noies estiguin exercint lliurement la seva sexualitat en espais d'oci nocturn no, no significa necessàriament que estan transgradint mandats de gènere tradicionals sinó més aviat que estan responent a nous mandats de gènere que inclouen exercir la sexualitat d'una determinada manera. I això sovint implica fer renúncies o acceptar coses que a lo millor connectant amb un desig real no farien, però que està en aquest nou mandat de gènere, no? de ser moderna, eh, obert, eh, oberta sexualment, lliure, etc. Però això, evidentment, té di diverses formes d'entendre's. No? Uh, us poso aquesta cita perquè això, és, bueno, això que ha posat Doing Gender, Doing Drugs, parla una mica d'això, ho parla en el context de les drogues, però també en general, és una autora que es diu Mischel i justament fa reflexionar sobre aquesta qüestió d'aquests nous mandats que jo crec que estaria bé desenvolupar-los més, que tenen a veure una mica amb aquest miratge de la igualtat, no? que està en, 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 en la societat en general, no en els entorns feministes, evidentment, però bueno, on hi ha aquest discurs de ja no cal reivindicar drets, ja no cal, ja està tot assolit, etcètera, etcètera. No? Uh, clar, si parlem més des de la perspectiva aquesta de la mercantilització de l'oci nocturn, no? és a dir, tot, tota la qüestió més, més, més capitalista i fer d'això doncs, un, un negoci, els altaveus continuen estant en mans d'un mercat androcèntric i que decideix quina imatge s'ha de vendre de les dones, no? quina imatge vol vendre i quina s'ha de vendre. Llavors, de forma involuntària, i dic sobretot per una mica intentar desemmascarar aquesta situació, les dones es poden acabar veient eh, sotmeses a un nou mandat ideològic eh, patriarcal sense ser-ne conscients. No? Hi ha aquest estereotip social de major percepció d'accessibilitat sexual de les noies, que jo li dic el, bueno, el, el, porno patriarcal, no? aquest concepte que ven, el, el porno tradicional, de, de, no? que, que to, ara totes les mujeres tenen ganes de follar en tot moment i en qualsevol situació i tot això, i això és es una dona moderna, llavors hi ha bueno, aquesta construcció no? habitual. I com, I com el sistema i el mercat rentabilitza aquest estereotip? No? I per altra banda, hi ha una altra qüestió, però que està funcionant en paral·lel, que és la creença de les, de les dones d'aquesta associació entre llibertat, modernitat, sexualització, etc etc. No? Atenent a una sexualització que no necessàriament és exactament la que voldrien, sinó la, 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 la mainstream, no? que es diu la que està com de moda, etc. Um, us, us he posat aquesta cita que la, la de les reflexions que vam fer a partir de la recerca en l'informe en Octàmbules del 2014, que crec que explica bastant aquesta qüestió eh? em permetré llegir-la encara que la tingueu aquí en relació relac a la llibertat sexual de les mujeres existeix una percepció de major llibertat sexual de les mujeres entre les mujeres i homes joves que freqüenten aquests espais això preguntats als, pro als propis homes i dones de la festa eh? amb una franja de 18 a 25 anys eh? a pesar d'això, aquesta percepció no encaja amb la desigualtat con la que s'enfronten se a la violència sexual en aquests contextos chicos i chicas. En cambio, esta mayor percepción de libertad se ve acompañada de una mayor aceptación de los riesgos de ser agredida sexualmente, entendiendo estos riesgos como parte del precio de esta supuesta libertad. Sí, sí. Al final, a um, los discursos no hay un cuestionamiento. del sistema, o sigui, no hi ha un qüestionament de que una ha de poder ser lliure i exercir exactament com vulgui la seva sexualitat, la seva imatge, el seu comportament en un espai d'oci nocturn sense haver d'assumir cap risc sobre això. Llavors, en lloc d'estar veient això, estem escoltant discursos de les noies que sí que estan vivint la seva sexualitat lliurement, els hi passen coses i estan assumint que estar empoderada significa assumir aquests riscos i saber que passaran coses, però jo igualment vull viure lliurement aquesta sexualitat. Evidentment no hem de deixar de fer-ho, però el foc de la reivindicació i la, la transgressió que estaria o, o l'avançar estaria justament en qüestionar per què haig d'estar submès a aquests riscos. Llavors, bueno, em sembla que és un tema interessant per, per, per treballar també amb el tema de la violència, no? des de la perspectiva preventiva, etcètera. Bé, jo així només a tall d'exemple, eh? eh, manifestacions, manifestacions de les violències sexuals en contextos d'oci nocturn, i aquí posar-ho del mite del desconegut, bueno, pues amb, amb les diferents eh, bueno, intervencions que han sortit abans, no? aquesta qüestió de que, que bueno, com aquest mite de que la violència sexual sempre és exercida per una persona que no coneixes, etc. I justament bueno, el que hem anat trobant és que eh, no és així, moltes vegades forma part del grup d'amics en contextes d'oci nocturn, eh? del grup d'amics, el concepte de los folló amigos, que entonces, bueno, que l'altre es pot creure dret de ser folló amigo sempre que li vingui de gust, no? aquest tipus de coses, no tant com el desconegut. Bueno, després entrarem una mica més. Veieu que us he posat... Um, estava... Bueno, li deia a la Montse que tenia això en formato piràmide, però li he tret la piràmide perquè no he volgut fer un anàlisi de valor sobre quines coses són més greus o menys, perquè és com fàcilment caiem amb això. No? Llavors, Eh, sí que us confesso que allà estava de baix a dalt, des del menys greu al més greu, estava situat així, però bueno, ho he tret per una concepció també ideològica d'això. No? Um, per què estan en vermell totes menys les violacions? Bé, doncs perquè, i ara si voleu les podem veure una mica què, què diu cada una. Eh? Um, L'única qüestió que era identificada com una violència sexual per les noies eren les violacions tots els nivells previs i això té a veure amb el que parlàvem al principi de la, de la tolerància en aquests contextes i de la tolerància de les dones a, a conviure amb la violència sexual. No? tots els nivells previs no són identificats com a violència sexual. Per tant, són nivells que podem estar tolerant eh, contínuament, de forma recurrent, sense identificar ni tan sols. O sigui, és tan difícil poder-li posar el límit a banda de la socialització de gènere si ni tan sols estem percebent que allò està invadint la nostra llibertat, que, que clar, bueno, també si pensem en termes preventius i en campanyes, etc., això és una cosa que, que caldria treballar també amb les dones. No? Uh, llavors, bueno, veieu que hi ha diferents nivells. A mi m'alegra perquè jo abans, quan bueno, no, no, no coneixia tanta gent que estigués en aquest àmbit, eh, clar, la violència sexual... Comences a agafar no, la llei, no?, i que està definit com a abús, que està definit com a assajament, que està definit com a agressió, i al final, és m'és igual, o sigui, això és una violència sexual, que hi hagi crucificació de la dona en, els, en les discoteques, que hi hagi ofertes que les dones entren gratis i els homes paguen, que... tot aquest tipus de coses són violències, al final, no? I bueno, vegades, jo, confesso, en una certa etapa no? vaig estar atrapada amb les definicions, però bueno, també és una, és una trampa no? al final. Per tant, veieu bueno, que hi ha eh, qüestions diverses. Hi ha, bueno, la de pràctiques sexuals no consentides, crec que el podem parlar una mica més en la part del consentiment. Aquí us he posat algunes fotos simplement per, per il·lustrar, eh? perquè vull dir, només que poseu fiesta, Mujeres i Fiesta o qualsevol cosa que... bueno, Mujeres i Fiesta sortirà un material preventiu que hi ha, però a part d'això, eh, bueno, aquest és l'imaginari. Eh? I, bueno, I a la dreta teniu les cambreres, no? una mica com quina és la imatge que es... I amb tot el que implica doncs, les cambreres, com les fan a vegades vestir, les fan fins i tot a vegades consumir drogues, bueno, hi ha tot un, un seguit de qüestions. No? Llavors, eh, Elements importants en aquesta gradació, doncs el que us deien, no identificació de les violències sexuals, únicament de la violació, no hi ha una identificació, i aquí sobre això s'ha d'intervenir. I després el que es deia de la por, no? que, que m'ha semblat bueno, una manera molt més clara de dir-ho. Jo, jo havia posat percepció difosa de risc constant en els entorns heteronormatius. Al final, aquests nivells bàsics, no? Eh, aquest nivell no, de la cosificació, els arrambaments, els acorralaments, aquelles mirades incisives que t'estan despullant amb la mirada, al final tot això va transmetent una sensació de por que ja la tens a dintre amb la que creixes efectivament des de petita però que en aquests contextes especialment eh, és constant, és constant. No? Um, i, bueno, és aquesta por, és aquesta por com una violència bàsica també una dada per si us interessa, però crec que té a veure amb el tema del, del control social i, m'ha fet pensar la Lorena d'aquest aquest matí quan comentava el tema del, de l'espai privat com a espai públic, no? hem trobat que la, les, diguem que, en el sentit d'aquest clàssic, no? El, o sigui, la, la violència de més alta intensitat l'hem trobat en, en contextos contextes d'oci nocturn, és a dir, festes i tal, però en cases particulars, la intensitat mitja més aviat festivals, festes majors, eh, carrers, pàrquing, etc. i la més baixa intensitat a discoteques i bars. bueno, això té a veure bastant amb la, amb la impunitat no? dels espais privats i, i llavors sí que, arrel d'això que s'ha dit, no? pensava que realment s'ha de fer una intervenció on es, es construeixi eh, evidentment els espais privats com espais públics perquè és d'aquesta naturalesa l'agressió la que, que es, que es comet. No? El tema a part requereix el consentiment, no? que se n'ha parlat. <laughs> sí, és que m'ha encantat i va ser molt important. Perquè... bueno, és que caldria, clar, és que... Eh, o sigui, eh, si tu, i aquí vaig a el que deia la Natàlia, no? si tu dius qualsevol cosa que sigui una mica menys que això, no s'entén que estàs dient que no. O sigui, simplement dir no o dir que no no és suficient i suposo que la majoria de les dones en aquesta sala us hi haureu trobat. O sigui, el no, el simplement no, no sirve. No? Llavors, a l'igual amb una frase d'aquesta sí que funcionaria, no? No ho sé. Uh, per mi hi ha dos elements que serien llargs, però només per citar-los sobre el tema del consentiment, que és els codis per la socialització de gènere, no? els codis diferencials entre homes i dones amb el consentiment i, i que evidentment anem a les prèvies, que són les formes de lligar, no? les for el que estem entenent cada un perquè és lligar, perquè és acceptar i, i com des d'on ho construïm, no? perquè a les dones això ens costa social, tal com hem estat educades, ens costa molt no entrar si ens diuen alguna cosa. Hem de contestar perquè si no som mal educades i som, no? Som males mujeres. No? Llavors, bueno, aquí hi hauria un tema que eh, s'hauria de treballar de forma diferenciant amb uns i altres. No? El consentiment. I després hi ha una altra qüestió que és a què es consenteix i a què no es consenteix. I aquí hi havia el cas que he posat, el cas de Màlaga, però em sembla que era de Sevilla, ja no me recordo perquè fa 3 o 4 anys, recordareu el cas d'aquella violació múltiple d'una noia que la van gravar, us en recordeu? Màlaga, ah, doncs he fet bé, veus? M he Màlaga. Ah, Clar, aquell cas jo crec que és, és molt interessant, pobra pe -pe -pe tia, però vull dir, és interessant justament perquè el que s'estava allà qüestionant és, és això, no? O sigui, si ella estava ballant amb ells, crec, ells van anar a la caseta on ella treballava, havien estat ballant, etc. I llavors des d'aquí doncs ja se li havia anul·lat la capacitat d'haver estat eh, violada, en aquest cas, no? Violada, agredida, etc. Quan se l'havien trobat en, un, en una zona industrial, Bueno, mig despullada, plorant, i dir, a veure, hi havia signes claríssims de que havia rebut una agressió greu, no? Bueno, és que el consentiment que una dona és concretat en el context, en el temps, amb el número de persones, amb el tipus de pràctiques, etc. I aquest és un altre tema a treballar. El consentiment sembla que sigui una carta blanca per qualsevol cosa, no? Eh, aquesta noia probablement havia acceptat, a lo millor, fins i tot una relació sexual, i a lo millor fins i tot amb un d'ells però a lo millor ni havia acceptat que se la en vídeo, ni havia acceptat que hi haguessin diverses persones la relació sexual, ni havia acceptat aquell lloc. O sigui, hi ha diverses qüestions que, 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 en les que cal aprofundir quan, quan parlem de consentiment en aquests espais, que normalment, a la de consum de drogues, etc., la negociació no se'ls fa. L'ús del preservatiu, per exemple, no? un element també molt important. No? Oh, òbviament el vídeo no se'l posaré perquè ja m'ha quedat clar a primera hora que ja tothom l'havia vist. No l'heu vist? Bueno, no l'heu vist, el del té? És el del té, eh? Vale, vale. Us el poso? Atura el temps. Atura el temps. Atura el temps. Atura el temps. Dura dos o tres minuts, eh? A veure, el que, el que és interessant d'aquest vídeo és justament el que va desgranar... Jo us recomano que us fixeu en quin tipus de coses va desgranant, sobre, sobre consentiment. Mm -hmm. Espera, espera, ara. Ara es veu la si gent. No ho sé. If you're still struggling with consent, just imagine instead of initiating sex, you're making them a cup of tea. You say, Hey, would you like a cup of tea? And they go, Oh my God, fuck yes, I would fucking love a cup of tea. Thank you. Then you know they want a cup of tea. If you say, Hey, would you like a cup of tea? And they're like, uh, you know, I'm not really sure uh, then you could make them a cup of tea or not, but be aware they might not drink it. And if they don't drink it, then, and this is the important part, don't make them drink it. Just because you made it doesn't mean you are entitled to watch them drink it. And if they say no thank you, then don't make them tea. At all. Just don't make them tea. Don't make them drink tea. Don't get annoyed at them for not wanting tea. They just don't want tea, okay? They might say, "Yes, please. That's kind of you." And then when the tea arrives, they actually don't want the tea at all. Sure, that's kind of annoying as you've gone to all the effort of making the tea, but they remain under no obligation to drink the tea. They did want tea, now they don't. Some people change their mind in the time that it takes to boil the kettle, brew the tea, and add the milk. And it's okay for people to change their mind. And you are still not entitled to watch them drink it. And if they're unconscious, don't make them tea. Unconscious people don't want tea. And they can't answer the question, do you want tea? Because they're unconscious. Okay, maybe they were conscious when you asked them if they wanted tea. And they said yes. But in the time it took you to boil the kettle, brew the tea, and add the milk, they are now unconscious. You should just put the tea down. Make sure the unconscious person is safe. And this is the important part again. Don't make them drink the tea. They said yes then, sure, but. Unconscious people don't want tea. If someone said yes to tea, started drinking it, and then passed out before they'd finished it, don't keep on pouring it down their throat. Take the tea away. Make sure they're safe, because unconscious people don't want tea. Trust me on this. If someone said yes to tea around your house last Saturday, that doesn't mean they want you to make them tea all the time. They don't want you to come around to their place unexpectedly and make them tea and force them to drink it going, but you wanted tea last week. Or to wake up to find you pouring tea down their throat going, but you wanted tea last night. But if you can understand how completely ludicrous it is to force people to have tea when they don't want tea, and you're able to understand when people don't want tea, then how hard is it to understand it when it comes to sex? Whether it's tea or sex, consent is everything. And on that note... I'm going to go make myself a cup of tea. Vais bueno, a ja, ja l'heu vist us ha agradat? Sí, no. bueno. <laughs> està molt bé perquè és aparentment molt neutre, però que diu diu moltes coses, eh? És un és un repta eh, F un vídeo com aquest, jo crec que està molt ben trobat. Ehm um... Bé, a veure, jo una reflexió que voldria fer entorn d'això és que donada aquesta situació d'invisibilitat de, les, de totes les violències que no suposin bàsicament una penetració no? o una agressió, potser no penetració, però agressió sexual molt greu, eh, tenim un problema, tenim un problema perquè perquè s'acabin donant aquestes agressions tan greus, igual que en qualsevol altra manifestació de la violència que no sigui sexual, no? Tot parteix al final de la desigualtat estructural entre homes i dones i en aquest cas concret, doncs, d'aquests nivells previs de violència que se sustenten amb aquesta mercantilització del cos de la dona en aquests espais, no? Aleshores, eh, els mitjans de comunicació tenen un paper molt important aquí, i és clar, el que s'està visibilitzant justament són aquests casos greus, que evidentment és important visibilitzar-los, però si ens quedem amb això i no entenem que és una mica el fenomen que s'està produint amb les violències masclistes en general, no? que s'ha posat la foto com amb situacions concretes, no entenem que al final la responsabilitat és global perquè està basat en la desigualtat. Jo crec que aquesta tasca didàctica que hem de fer amb les violències masclistes en general és important fer-la aquí, perquè si no diguem que cada nivell ens està portant al següent, no? I, i, i per això s'acaben donant aquestes situacions greus, no? I aquest, bueno, he agafat aquesta, aquest exemple a la premsa, però n'hi ha, ha, diversos, com bé sabeu. Això, eh, bueno, no sé si coneixeu, això és un... un això és un exemple de mala praxis no? i que torna a posar el foc com les dones i amb la, i amb la no amb els homes, els homes en general i els homes agressors en els, to, els entorns d'un nocturn perquè canviïn el seu funcionament, sinó que torna a parlar de la responsabilitat i la por de les dones, com aquesta imatge sobre les dones de Lugo, no? que havien de, de quedar-se a casa per les violacions. No? Això és una recomanacions que va fer el Ministeri de l'Interior, que una anècdota és que no he pogut agafar-ho directament del Ministeri de l'Interior, sinó d'un article que parlava d'això, perquè jo crec que ràpidament, quan va començar a sortir les crítiques, ho van retirar de la web i ja no està. Eh? Però, clar, la pre... bueno, parla de la prevenció de la violació i parla tota l'estona de quines coses han de fer les dones per prevenir que les violin. No? Clar, tots aquests missatges eh, són contrapreventius, absolutament, no? perquè estan justament posant el foc en la dona. Per tant, a vegades, abans de fer qualsevol intervenció val la pena pensar-se-la abans perquè n'hi ha algunes que, que encara estan dificultant més eh, la resolució del fenomen, si això és possible. Jo he intentat fer l'esforç d'aportar eh, algunes idees de la prevenció, des de la prevenció, per, per, per intentar aterrar, perquè és cert que jo crec que és molt important fer incidència i situar-nos en el marc i entendre quina és la lògica del, del fenomen, però de vegades és molt difícil aterrar això en lo concret. I, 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 bueno, jo sóc conscient d'això perquè he estat fent materials, he estat fent intervencions i ho sé, i a mi m'agrada parlar dels marcs, però entenc que després això s'ha com buscar una forma. Llavors, Evidentment hi ha un nivell bàsic, que li poso superbé aquí a la Montse, que és el que farà ara, que realitzar un abordatge polític sobre el model d'intervenció i la conceptualització de les violències. Jo crec que aquest és com el marc a partir del qual s'ha de, de treballar. I a partir d'aquí algunes idees per mi serien treballar amb els mitjans de comunicació i agents vinculats a la publicitat en referència a la instrumentalització del cos de les dones als espais d'oci. Eh? No, no només de les violències sexuals que es donen, sinó de quin tractament es dona en els espais d'oci sobre la dona com a tal. Després, eh, bueno, això, això s'ha fet en l'àmbit de drogues i em sembla una bona pràctica que podria també implementar-se, que és treballar amb les agrupacions, institucions, els gremis de propietaris, etc, que treballen en l'oci nocturn amb l'objectiu molt difícil, molt, amb l'objectiu de canviar el tipus de publicitat i ofertes. No? Pues doncs aquesta, per exemple, això de que les noies no paguen, que això jo me'n recordo quan jo tenia 15 anys, ja passava, és a dir, que és una cosa que porta molts anys fent-se, molts. Eh, Bueno, s'hauria d'intentar treballar amb aquests, amb, aquests, amb aquests estaments que sempre han de fugir, no? perquè ens són molt aliens, molt llunyans ideològicament, però que al final estan en el món i mouen fils i per tant crec que caldria fer-ho. No? Treballar amb les institucions i entitats que dissenyen campanyes, aquí parlo d'entitats que, que amb tota la bona fe i amb tot l'interès estan intentant fer intervencions, per canviar el focus, o sigui, no hem d'ensenyar les dones a protegir-se, sinó a transmetre la intolerància cap a qualsevol conducta que vulneri la llibertat sexual. I aquí això que ens està costant és començar a fer campanyes cap als nois. Jo, jo no tinc clar encara quin ha de ser el to i la manera perquè arribi i perquè generi canvis, no, no ho tinc clar, però sí que tinc clar que s'ha d'anar per aquí, penso que s'ha d'anar per aquí. No? Campanyes eh, dirigides a visibilitzar la violència sexual de baixa intensitat cal una identificació també per part de les dones d'aquests nivells. O sigui, eh, hem d'intentar aconseguir que les noies puguin eh, sentir-se vulnerades quan els hi passen altres coses més enllà de que hi hagi una agressió greu eh, perquè i puguin començar a, a, a limitar-les, etc. No? Millorar els protocols i l'especialització dels espais d'atenció i tractament de les persones agredides des d'una perspectiva feminista. No? I això ho comentàvem abans amb la Carla justament. No? És a dir, que si tu eh, has sofert una violència sexual dels que anomenem de baixa intensitat puguis anar a explicar-la també i es pugui eh, considerar que el com important tingui una rellevància i es pugui abordar. Això a vegades no és fàcil perquè la premura de l'atenció doncs, ho fa complicat, però és, és central justament per anar transmetent aquest discurs de la, de la no tolerància. No? Eh, I per últim, bé, molt complexa, se n'ha parlat super, super, bé aquest matí. evidentment jo no puc afegir res aquí que no s'hagi dit ja, però treballar amb el sistema judicial els elements no objectius, no, la, la, no perspectiva feminista en la, en la casta judicial a l'hora de fer aquests anàlisis, no? i a més la, la presumpció d'aquesta objectivitat, que al final no és objectivitat sinó que és bueno, androcentrisme totalment. No? que es posen en joc en l'anàlisi d'aquests casos i que llencen un missatge de no denúncia perquè, clar, les dones en l'oci nocturn i si a més a més, per això us dic si a més a més hi ha consum de drogues és que són doblement victimitzades i aleshores bueno, es posa molt en qüestió el seu testimoni, l'ocurrència del fenomen, etc. Per tant, aquí s'hauria de treballar doncs ja ho sabem, no? amb sensibilització, formació, etc. que tampoc és fàcil. I uh, fins aquí. Eh... Muchas gracias y, y